Pues la veritat que m'ha agradat bastant perquè han portat els troncs aquests nous que són grossos i podien sortir passos molt guapos, però el nivell ha sigut una mica fàcil i bueno, he pogut fer tot zero. Però bueno, igualment estic molt content d'haver pogut mantenir la concentració tot i el nivell una mica fàcil i no haver fet cap error i bueno, esperar que a la temporada que ve segueixi igual. Avui les zones eren molles i a la zona de baix de la riera s'ha acumulat una mica de fang a les pedres i havies d'anar amb més de tacte, però bueno, ja el trial ja és això. L'any passat no vaig poder venir aquí perquè estava de viatge a Colòmbia i aquest any, bueno, doncs, la última de la Poma la vaig guanyar i anava segon empatat amb la Belmostieles i avui no ha vingut, però bueno, molt content d'haver pogut consolidar la victòria així, guanyant i amb 0 peus. Les zones estaven molt bé, tot i que un pèl fàcil es poder. Al matí mullat i això ha dificultat una mica, però encara tot i això ha sigut més fàcil. Poder la zona de natural era sí la més tècnica, però totes les altres podien fer bé, era més de tirón que es feia bé i no hi havia gaire tècnica dalt a l'indoor. Intentar guanyar Copa Osona i Copa Catalana, tot i que és difícil. Hi ha en Sergi, Pol, Eloi, tots aquests que van molt forts també, i ho provarem l'any que ve. Bé, m'ha anat molt bé i he fet alguna errada a la primera volta, tot i que ho he sabut recuperar a la segona. La primera volta he fet 10 peus i a la segona 2. Han set fallos una mica tontos, però bueno, ho he recuperat bé. A la segona volta he fet 2 càrters, m'ha tocat 2 cops el protector. Moll necessites més precisió, has d'anar molt més fi, perquè clar, a molts llocs patina molt, i si no vas a lloc, doncs caus i malament. La Copa Catalana m'ha anat de conya, jo crec que les zones estan perfectes a la Copa Catalana, el nivell perfecte i sempre m'agrada molt fer Copa Catalana. El que més hem tingut en compte ha sigut que el pilot disfrutés d'aquest trial, no? Quan organitzes, doncs sempre l'estètica i el nivell de les zones és important, però hem tingut bastant en compte un equilibri entre el disfrute del pilot i l'estètica, no? Aquestes zones de troncs i bé, bastant contents de com ha anat tot plegat. Jo crec que el nivell de dificultat ha estat molt encertat, sobretot per la meva part d'elit. Eren passos que es podien fer tots, sobretot si estaves entrenat i si tenies el nivell adequat, però passos jo crec que assequibles i que et podies col·locar bé, no? Diguéssim, per poder-los treure, que això és important també.